Entre las muchas actividades extraescolares que se pueden hacer al llarg del curs, Innova Didàctic ofereix una de muy interesante. Es tracta del taller Arduino, una manera divertida de iniciar-se en la robótica didáctica y en la programación. Ho descobrim de la mà de la nuestra compañera Paula Núñez. Tornem una setmana més a Innova Didàctic i aquí seguim descobrint algunes de les activitats extraescolars que s'hi fan. Avui amb en Pau, un dels joves que fa de monitors aquí. Pau, quin és el robot que veurem avui? Doncs sí, aquí al taller d'Arduino nosaltres utilitzem el robot fet per Innova Didàctic amb la placa Imagina Arduino, que el que ens permet és utilitzar sensors i diferents motors molt fàcilment i connectar-los a l'ordinador per programar-los. Com interactuen els nens? Quin és el procés? Bé, doncs tot comença per al muntatge, utilitzem un manual molt senzill, molt fàcil d'entendre, després connectem sensors i connectem el robot per USB a l'ordinador i l'acabem programant. A més, això és una manera d'aprendre divertida, no? Sí. A ells, a partir de 10 anys, però sense límit d'edat. Sí, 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 és algo per moltes edats, és a dir, podem fer-ho per totes les edats i és bastant divertit, ens ho passem molt bé. Aquestes plaques les fabriqueu aquí a Innova Didàctic. Com es fa això? Bueno, doncs comença tot per al disseny i després s'encarrega la placa i l'empresa que es dedica a fer les plaques ens la envia. Moltes gràcies, Pau. Doncs l'Arduino és un dels exemples de robòtica educativa, en aquest cas per nens i joves de partir de 10 anys, un dels exemples d'activitats extraescolars que trobareu aquí a la seva empresa.